I a Cambrils, el Parc Samà tornarà a obrir les seves portes aquest dissabte amb unes mesures de seguretat a seguir. D'entrada, s'hi ha instal·lat un control d'aforament per no superar els 300 visitants dins de l'espai. Aquests, prèviament, hauran de passar per una catifa desinfectant per assegurar la neteja de les soles de les sabates. Els visitants també disposaran de gels hidroalcohòlics i l'espai rebrà una desinfecció exhaustiva diària. 50, 50, sí.